Que pugin tots els de la taula de Panxí, els d'Òmnium també, els d'Esquerra Republicana, la gent dels partits polítics i de les entitats, que pugin. Sisplau. Quina gran feina que han fet aquests centenars i centenars de persones voluntaris de la nostra ciutat durant tots aquests dies, de porta a porta, avui, a les taules i a les meses, al peu de carrer. Comencem amb un minut de silenci, sentit i emotiu, pels 161 catalans que avui han sigut víctimes de la repressió de l'Estat espanyol. És evident que avui és un dia històric per Catalunya i és un dia històric per la ciutat de Valls i pel conjunt de la nostra ciutat i del nostre país. Sens dubte, tot el que hem patit avui, als col·legis electorals, a les taules, als carrers, a peu de carrer, a totes les persones que s'han esforçat, a la comarca de l'Alt Camp, a municipis de la nostra comarca que han sigut atacats amb víctimes, com Vilavella, com Alió, un fort aplaudiment per la gent de Vilavella i de Alió, els d'Aiguamúrcia i els de Querol, que també hi ha anat la Guàrdia Civil, i els del Serral, que també han tingut moltes víctimes. Estem orgullosos de ser de la capital de l'Alt Camp i avui ho han demostrat tots els pobles de la comarca. També un agraïment sincer i sentit a les moltes persones que d'una forma anònima, durant aquests anys, durant aquests temps, durant aquestes setmanes, durant aquests dies, s'ho han carregat de valent. La gent de l'Assemblea Nacional de Valls i de l'Alt Camp, la gent d'Òmnium, els partits polítics, el PDeCAT, Esquerra Republicana de Catalunya, la CUP, també els comuns, partits compromesos amb la democràcia i amb la llibertat del nostre país i amb la nova República Catalana que entre tots hem de construir. També les entitats culturals, la Colla Joves i la Colla Vella, l'Unió d'Anelles de la Flama,
les cambres de comerç i l'Institut d'Estudis Vallencs, les associacions de veïns, les societats socials, la Creu Roja, a totes les entitats que s'han mullat per la democràcia, per defensar la democràcia i defensar Catalunya. Quin orgull de ciutat, quin orgull... Això sí que és societat civil. Això sí que és societat civil. A totes les persones que de forma anònima fa molts mesos que treballen i que han patit. Avui han patit. Hem de dir que avui han patit. No hem tingut un dia normal. Un dia com ens mereixem els catalans i les catalanes, que som gent pacífica, cívica, demòcrates, que ens estimem el respecte dels uns dels altres i que ens estimem la dignitat de Catalunya. I avui això no hem vist que s'hagi sigut respectat per part d'un estat espanyol que ha demostrat que se sent que som colons i no som ciutadans respectats per l'estat espanyol. Avui s'ha vist d'una forma clara. Mireu, els resultats de Valls han sigut excel·lents. Han sigut fantàstics. Malgrat els entrebancs de l'estat espanyol, i ho dic amb emoció i sentiment, més del 50% de la població de la ciutat de Valls ha anat a votar. Som uns valents, som uns valents. Hem votat. Hem guanyat, perquè hem tret el 95% de vots al sí a la independència de Catalunya. Hem guanyat. I hem guanyat per tres vegades. Hem guanyat per vots. Hem guanyat al carrer defensant el més sagrat que és la democràcia i els col·legis i les urnes electorals. I hem guanyat amb un estat espanyol que avui ha perdut les formes d'una forma indigna, atacant amb violència a gent innocent, gent gran, gent embarassades, canalles, i que només volien respectar el dret a la igualtat i a l'equitat que es mereix tota democràcia. No oblidarem l'actitud d'aquells partits còmplices amb el que han fet avui. No oblidarem. Concretament, a la ciutat de Valls han votat 8.096 persones. 261 nos, 63 blancs, 51 nuls i 7.721 sís a la independència de Catalunya. Així es funden les grans nacions i així es funden les estats, defensant la democràcia a peu de carrer, guanyant el poder és del poble, el poble només defensa el poble i entre tots ho hem fet possible. Visca Catalunya lliure! Visca! I ara cantarem l'himne nacional de Catalunya. Em sembla que hi ha les corals, eh? Gràcies.